Hola, buscadors! Anem pel signe de Verge. Recordeu que l'ascendent és el signe que ensenyem cap a fora, el que els altres veuen de nosaltres, el nostre caràcter. D'aquí ve de la paraula persona. En grec, persona vol dir màscara, la màscara que ens posem perquè els altres ens vegin. No és algo automàtic, no és algo conscient, és automàtic, totalment inconscient. Però la manera de ser nostra, que està marcada per al sol, és una, el que en diuen el sol, jo tinc el sol aquari, doncs té la meva manera de pensar és aquari, però el que ensenyo cap als altres, el que els altres veuen de mi, és el meu ascendent, que és Sagitari, i no s'assembla amb res. Això us ho vaig recordant perquè hi ha molta confusió, degut a moltes vegades la manera que s'explica a la gent, els astròlegs, que no expliquen bé la diferència que hi ha entre el sol i l'ascendent, i dona la sensació, perquè te diuen el sol és el caràcter, i després te parlen de l'ascendent i també és el caràcter. I dius, hòstia, què és això, no? No, és fàcil. El sol és el caràcter intern, com sóc jo per dins. I l'ascendent, el caràcter extern, el que ensenyes cap a fora. Continuem. Virgo, Verge. Verge és un signe de terra. Tots els signes de terra, com Taure, que ja hem parlat, o com Capricorn, ja en parlarem, són signes que l'energia que remenen és lo pràctic, lo material. Terra, què és la terra? El més material. El material, pràctic, pragmàtic, la utilitat. És una cosa molt important. La inèrcia no volen canviar perquè sí. Ni perquè sí ni d'allò. Si s'ha de canviar ha de ser per una raó molt important, si no, no es fa. Per tant, ja d'entrada, qualsevol verge, el que li interessa és el pràctic. Una de les coses que m'he trobat, que costa molt d'entendre, és una mare de tipus verge, una mare de signe verge. Per què? Normalment els fills no acaben d'entendre per què és una mare tan poc carinyosa. Molts, tinc un amic jo que li passa, que es queixa de que és que la meva mare no m'abraçava. I ara que sóc gran encara és l'hora que ho hagi de fer, no ho sol fer-ho. No em donava carinyo, no em donava d'allò. Dic, però no et maltractava. Dic, no em va faltar mai res, sempre em cuidava la salut, el menjar, el vestit, però jo volia que m'abracés, perquè és una persona sensible, emocional, és un signe d'aigua, precisament, doncs, i no ho fa, no ho feia i no ho fa. I esclar, dona la sensació que no m'estima. No, i tant. Com a mare, probablement t'estima tant, o més que qualsevol altra. Però, si és un signe verge, li costa valorar les emocions. Lo emocional és una tonteria. I lo mental ni en parlem, perquè llavors ja són idees que no són pràctiques. No, lo pràctic és, jo t'estimo, doncs tindràs sempre el millor menjar possible, el millor vestit. Jo t'estimo, et donaré tot el que sigui pràctic, material, útil, per sobreviure en aquest món. I és la seva manera de demostrar el que val. El que estima, perdó, el que val no, el que t'estima, no? Però esclar, això, el que és sensible no ho entén, el que és una altra persona de terra sí que ho entén. També al revés, si tu li vols fer algun regal, no li regalis flors. Un ram de flors és la cosa més estúpida que se li pot regalar a un verge, perquè el que vol és coses útils. En tot cas, com a màxim, que sigui un test amb una planta viva, que a més podrà cuidar i podrà viure. Però un ram de roses que el posaràs en un florero, d'això, i li tindràs allà uns dies i després es morirà i es tindrà que tirar. És llançar els diners per un verge. Ho entens, no? Algo pràctic, algo útil, t'ho agrairà més que li regalis una paella, per dir alguna cosa, que no, o un florero, que no el ram de flors. Ho entens? La part que és poc útil no li interessa. I això és el que fa que moltes vegades no ho entenguin, la gent. Costa de relacionar-se amb un verge per aquesta història, perquè la part emocional, que no dic que no tinguin, sí que tenen, però sempre és menys. Evidentment, segons on te tingui la lluna, ho serà més o menys, i a més el sol i té la lluna al signe de verge, llavors sí que és més freda aquesta persona que un totxo, una rajola, no? Material, pràctica. Evidentment, si té la lluna a cranc, doncs no ho serà tant, serà més emocional, encara que la seva manera de pensar serà més verge, pràctica, però la lluna és la combinació, no? Però ja que parlem de l'ascendent, el comportament de la persona que té l'ascendent a verge és així. Anem per feina.
deixa't de tonteries, no ploris tant, anem per feina. Això és el que li interessa al signe de Verge. Ara bé, així com tots els signes de terra he dit són pràctics, materials, pragmàtics, volen les coses útils, Tauro, Verge i Capricorn. Però Tauro és fixa. Això ja en vam parlar. Capricorn és cardinal, ja en parlarem. Verge és un signe mutable. I l'energia del mutable és l'energia de la relació i l'aprenentatge. Verge li agrada aprendre coses. Pràctiques, cuidado. Vale? Li agradarà aprendre coses pràctiques, no res de somiar truites. Però sí, li agrada aprendre. I també li agrada relacionar-se. Al Taure, per exemple, li agrada menys relacionar-se. Li agrada, sí, però amb les persones més properes i que no molestin massa, perquè no vol que se'l destorbi, vol tranquil·litat. Al Verge li agrada relacionar, sempre el trobaràs fent feina. Solen ser persones molt bones per treballar. Són treballadors útils, pràctics, que fan les coses, a més, perfeccionistes. Tenen molt de detall, s'hi fixen en el detall, perquè volen fer les coses ben fetes. Per tant, com a treballadors són molt bons. I a més els agrada treballar, no els importa remengar-se i fer feina. Tot això és la gran avantatge del signe de Verge. Sí que tenen problemes si no se fan servir bé, perquè el Verge és molt criticón, se'n dona compte dels defectes i els diu. I esclar, si els dius qui no els vol sentir, doncs hi ha mal rotllo, no? Però sí que és molt bo aquest signe per qualsevol feina que necessiti fixar-se en els detalls, el que en diu un control de qualitat en empreses. És perfecte, això. Un detectiu, saber veure totes les pistes, no? Bé, però això és el signe de Verge normal. Com sabeu, estem parlant ara aquí també de l'energia espiritual. I la frase esotèrica que explica el que ve a aprendre el signe de Verge al nivell més alt, és una de les més complicades. De totes les 12 frases espirituals o esotèriques, és una de les més complicades. Fixeu-vos el que diu. Recordeu, la dic primer en castellà, que és com l'ensenyen, i després la tradueixo. Soy la madre y el hijo. Soy Dios. Soy materia. Com t'has quedat? Soc la mare i el fill. Les dues coses a la vegada sembla contradictori, no? Soc Déu, soc matèria. En la part espiritual sempre es diu tots som un, això ho hem parlat en el signe de Lleó, no? L'ascendent Lleó. Però a la vegada, no solament a nivell de persona, tots som un, sinó que l'ensenyança, l'ensenyament més profund a nivell espiritual també a dir que tot és un. Déu i la matèria són el mateix. Déu seria el màxim, a nivell energètic, el més subtil i el més condensat de la mateixa energia. Déu condensat, fixa, seria la matèria. Són dos estadis de la mateixa vibració, de la mateixa energia, no sé com dir-ho, val? Aleshores, Verge és material, materialista, pràctic, però és el que és capaç de buscar la profunditat de la matèria. Per això en diuen els científics més profuns, els científics avançats, tenen que veure amb el signe de Verge, perquè són els que busquen el per què de la matèria, al nivell més profund possible. No vol dir que si tu tens l'ascendent a Verge t'hagis d'aprendre a ser científic, no estic parlant d'això, però és una de les energies, potser sí, et toca perquè és el que vols, no? Però això ja serà perquè hi intervenen altres coses. Però sí que sàpigues que el que has d'aprendre en aquesta vida, o en les properes, fins que ho aprenguis, és donar-te en compte que no hi ha dualitat. Déu i matèria no són coses diferents, sinó són la mateixa cosa. La mare i el fill també és equivalent. Espero que et serveixi. I si encara t'he liat més, ho sento, pregunta una mica més en els comentaris i intentaré aclarir-t'ho. Ens veiem en el següent vídeo.